Bueno, el model de negoci normalment és conseqüència d'un interès d'una persona o d'un grup cap a un tema, no? És a dir, esporàdicament, diguéssim, així per generació espontània no es crea, no? El model de negoci al final és la forma d'optimitzar una sèrie de coses perquè allò que vols fer o per allò que et pots dedicar o allò amb el que vols guanyar-te la vida sigui el més òptim possible. Avui en dia els models de negoci es creen normalment de forma ecosistèmica, és a dir, no només en tecnologia, no només en màrqueting o no només en pròpiament l'activitat econòmica. És a dir, avui en dia són molt transversals i necessiten del coneixement tecnològic i científic, del coneixement demogràfic i social i del coneixement purament econòmic. És molts coneixements, no? Sí, perquè avui en dia jo crec que hem de dissociar dues coses, el que és la generació pròpia del coneixement, que cada vegada té una trajectòria més de coneixement per al coneixement, en molt sentit de la paraula, del que és aplicar el coneixement. I en aquest aspecte, abans tu podies ser un tecnòleg i guanyar-te la vida només fent tecnologia, i avui en dia per fer models competitius tens que aplicar molts coneixements per un tema. El cas d'Apple és un paradigma, és a dir, necessites ser un gran tecnòleg, però necessites a més entendre molt bé la societat per donar-li resposta i ho has de modelitzar econòmicament bé. Nespresso és un cas semblant.